Mira, Marc, aquest és el terrat de l'UPC. Home, ja ho sé. Aquest és el rellotge de l'Escola Industrial. Sí, sí, sí. Quan sonen les 12, sonen els quarts primer, després les 12 campanades, que t'has d'anar a menjar al rei. Escolta, per què em portes aquí a l'UPC? Perquè aquest any fem les campanades a Canal Terrassa. Ah, les fem aquest any a Canal Terrassa. Escolta'm una cosa. Què? Vam dir per Twitter que ballaríem el Gangnam Style. Perdona un moment, que tindrà un convidat molt especial al dia de les campanades i jo passo de fer el cutre ballant això. Ui, tant que sí. Que és molt fàcil, mira, t'has de posar així, tipus cavall, anar fent així i després així. Que no, tio. Que sí, home, que sí. Home, que sí, que és molt fàcil. Tio, que és molt fàcil. Que no, tio. Passat, tio.